posar en contacte els propietaris de terres agrícoles i persones que en busquen per conrear i treballar. Aquesta és la voluntat del Banc de Terres del Parc Rural de Montserrat. Dijous es presentava el projecte a la ciutadania a Sant Vicenç de Castellet, després d'haver passat per Olesa, Abrera, Esparreguera, entre altres poblacions. Lo que sea interessant és conèixer el projecte que té la persona que està sol·licitant les terres. Ha de tindre un projecte, no pot ser, bueno, vull dedicar-me a l'agricultura. Una miqueta de calma, veure què és el que es vol desenvolupar i conèixer el projecte. Una vintena de persones, totes elles vinculades al món agrícola, van assistir per escoltar la presentació. El Banc de Terres del Parc Rural de Montserrat forma part del projecte Barcelona Smart Rural, projecte d'especialització i compatibilitat territorial del programa FEDER impulsat per la Diputació de Barcelona, conjuntament amb els Centres de Ciència i Tecnologia Forestal i l'Associació d'Iniciatives Rurals de Catalunya. El projecte neix, entre altres motius, per frenar la despoblació i la desaparició d'un sector econòmic d'economia verda com és el de l'agrosilvopastoral, així com facilitar nous recursos productius als sectors forestals, energètics i alimentaris. El Banc de Terres en Xarxa ofereix, a més, una plataforma virtual des de la qual es pot accedir a la informació de tots els bancs de terres de la xarxa i també als centres gestors de cadascun d'ells. Tothom qui estigui interessat s'haurà de registrar. O sigui, aquí no anem a restringir en aquest sentit. El que volem és frenar l'abandonament de la terra i que la gent que vol tirar endavant el seu projecte pugui tindre aquest accés a la terra. El suport jurídic i administratiu, xerrades i molts altres serveis són ja el punt de partida del Banc de Terres del Parc Rural de Montserrat.